Les coses només són coses. Es compren, es venen, es trenquen, es perden, s'obliden. Però inexplicablement, allò que no es pot comprar, ni trencar, ni oblidar, ni explicar-se, les coses absolutament imprevisibles, que no et pots perdre, són les úniques coses capaces d'alegrar-nos la vida. A Crèdit Andorrà, valorem aquestes coses.